I ara procedirem a fer l'entrada. Doncs comencem. Des de l'Alt Empordà. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and I'm where you stand every day. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not to. Roger Ciri, acompanyat de la seva mare, Laura Ciri. Adeu Berenàs, de José Caballero, de la Múria, acompanyat per la Cruïlla 2007 Cristina Clavell i representat de la cooperativa agrària de Llinars del Vallès. La candidata pública 2010 de Llinars és Lídia Mirer, acompanyada pel seu pare, Joan Mirer. El cafè Oliver Rivera, cap al nou passadís. Llinars 2009 i Alba Ramos, Covilla de Llinars 2009. Autoritats, membres del foment, llinassencs, llinassenques i amics i amigues del covillatge. Era per mi molt important veure aquest pavelló ple de persones. No perquè pensi que em mereixi que estigueu tots aquí per mi. És que fa diverses setmanes que tinc una petita espina clavada. Degut a aquestes dues sortides, com és Cardedeu i Sant Antoni, del Vallès també, gairebé no puc assistir ningú. Per mi, és que, per la gent que no sap com funciona, tots els pobles tenen un hereu Covilla, no? Llavors, les comarques, com és el Vallès, el Maresme, Catalunya Central, intentem també fer una germanor, no? Perquè ja que venim tots al mateix lloc, entre cometes, intentem... I jo tinc molta amistat amb la gent de Cardedeu i de Sant Antoni que estan per aquí i m'agradaria que aplaudíssiu però molt, sisplau. Per mi seria molt important, surti com Fadriu, surti com Areu, que ja em traient, o sigui, la passa. Sisplau. Fa poc es va fer celebrar l'Albeniat de la Covilla i de Llangrau i no va haver elecció. Llavors a Cardedeu la plegat, el covillatge. Això ho podem, com podem imaginar. Ara bé, aquí a Llinars va sortir el 2017 el covillatge amb el Christopher aquí present, com a Areu i la Cristina com a Covilla, i ara 2 anys després hi ha hagut Areu i Covilla només, no tenim 2 candidats, tenim 3 candidats.
Això vol dir una molt bona feina de l'entitat que porta el pubillatge, una molt bona feina de l'Ajuntament que recolza el pubillatge i molt bona feina de tots en general que es preocupen en aquest poble per el pubillatge. Avui m'ha demanat com a petició especial l'Aitor que us dirigeixi unes paraules. És per mi tot un orgull poder ser jo qui que digui aquestes paraules avui a Llinars, perquè l'Aitor ha fet una feina de la que tots podeu estar molt orgullosos. I ha deixat el nom de Llinars molt amunt. I us felicito des d'aquí a tots els que formeu part de la comissió, a tots els de l'Ajuntament que ho porteu a terme i sobretot a tots els que heu format part i els que en formareu part del pubillatge de Llinars, ja que és una molt bona experiència que, com tots sabeu, que s'ha d'aprofitar i de veritat felicitats a tots els que ho heu fet possible. Us espera un any molt intens al costat de tota aquesta gent i de molta més que us queda per conèixer. En segon pla no m'allargaré gaire perquè ja em sembla com aquí tot, però com a últim fa un any que em vaig acomiadar i vaig passar la faixa aquest tros de 10 que teniu aquí, que és l'Aitor, que s'ha menjat 40 sortides, m'ha donat les meves, jo em vaig fer 20 i n'ha fet 40, no sé com ho ha fet, estan en paro. La paciència o la virtut de saber esperar o aguantar és una qualitat que moltes vegades es valora molt poc o fins i tot es menysprea. A la vida, doncs, hem de ser pacients per a fi de prosperar, però alhora no podem deixar que aquesta virtut sigui massa gran, sinó que l'hem de fer saber combinar amb una altra virtut, l'acció. No podem ser inactius ni uns eixelebrats, hem de ser unes persones virtuoses. Aquesta capacitat de paciència la podem traslladar, doncs, al pubillatge i a Catalunya en si. Bona tarda, jo vinc en representació de la cooperativa Carrer de Llinars, que és l'entitat que s'encarrega d'organitzar-ho. Jo no m'estendré perquè s'ha dit tot, només desitjar molta sort en l'hereu i en el padrí que surtin aquest any, que no ho saben encara, tot encoratjar-los que el nom que hi hagi a la banda d'hereu o padrí no implica res més que passar-s'ho bé, només és unes lletres diferents a les baixes. Com a pubilla ens ha sigut bastant fàcil, ha fet molt bon examen, només és ella, doncs per tant és la Lídia Viver com a pubilla. Doncs el padrí és en Roger Civil. Volta, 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 volta. Bueno, només el meu comiat em prendré el luxe de dir el nom de l'hereu de Llinars 2010 i... Espera que no el veig, un moment. No està per aquí, no trobo. És broma. José Gabriel Plaza Moya. L'Aitor m'ha deixat el llistó bastant alt i doncs intentarem fer que aquest any també Llinars tingui tanta representació com aquest. I res més, moltes gràcies a tothom, visca Llinars i visca Catalunya. Jo, com ha dit el José, estic molt content de poder ser padrí i dono les gràcies a tota la meva família i a tota la gent que m'ha animat i visca Llinars, visca el pubillatge i visca Catalunya.